Aquesta és la tercera sessió d'un cicle més llarg, unes jornades que estem fent sobre turisme, organitzat o coorganitzat per l'Observatori DESC, l'Observatori del Deute i la Globalització, i en col·laboració amb la Hidrocooperativa. I avui, en concret, la sessió anirà sobre l'impacte del turisme sobre el mercat de l'habitatge, posant un focus especial també sobre la qüestió d'Airbnb i el tipus d'allotjament que diguéssim turístic que ha anat en augment aquests darrers anys. Per fer-ho, jo només introduiré els ponents, ells són els experts, tenim un trio de luxe. Ens acompanyen la Eva Fernández, activista veïnal, exdirectora de la FAP, sobretot coneixedora del barri de la Barceloneta, tot i que àmpliament no, dels barris de Barcelona, la qual ens explicarà i ens farà un repàs i un relat una mica més aviat històric no, de l'evolució de l'impacte del turisme sobre el teixit veïnal i posant una mica no, d'èmfasi també en la qüestió de l'entrada del turisme en el mercat de l'habitatge. Després també ens acompanya la Gemma García, periodista de la Directa, autora del llibre Els senyors del boom, i que en els darrers temps també en la seva tasca de periodisme d'investigació i periodisme activista han destapat que diguéssim molts casos no, de especulació immobiliària relacionada també amb la qüestió d'Airbnb i dels fons d'inversió que estan penetrant a la ciutat de Barcelona generant certs conflictes veïnals, i ell ens parlarà una mica d'alguns casos en concret. I per acabar també ens acompanya el Javier Gil, que és qui ha vingut de més lluny, des de Madrid. El Javier està acabant no? ja una tesi en sociologia sobre l'impacte d'Airbnb sobre el mercat de lloguer i en general, no? sobre el funcionament d'aquesta plataforma, i a més també és membre del Sindicato d'Inquilines de Madrid, així que també és un company activista i de militància. I per tant, si us sembla, amb aquesta presentació, bueno, el Javi, perdoneu, no ho he dit, el Javi que diguéssim explicarà una mica més l'impacte que té Airbnb sobre els preus del lloguer i posarà exemples a nivell de ciutat i també a nivell de certs barris. I bé, amb aquesta breu introducció no em menjo més temps dels ponents, cada un farà una intervenció i després obrirem el debat del públic, i això és tot. Així que, Eva, tot teu. Molt bé, bona tarda a totes i a tots. Està clar que del que estem parlant és de l'acció del capitalisme en els nostres barris, aquesta acció que és una acció depredatòria i que ha anat configurant-se des del que hem anomenat la bombolla immobiliària fins a la que actualment estem denominant com a bombolla turística també, però que no han deixat d'estar anant de la mà. Les persones que ja esteu seguint aquests seminaris ho teniu segurament claríssim ja. No? Aleshores, la meva idea seria plantejar una mirada des d'aquesta perspectiva més històrica i també intentant obrir una miqueta el focus i d'una altra banda fer-ho també des d'una perspectiva més etnogràfica, més propera al terreny. No? Aleshores, després, quan estiguem en el col·loqui, també tenim aquí membres de la Comissió d'Habitatge del Barri de la Barceloneta, que és amb el cas que em centraré, i que poden donar també exemples concrets del que és el dia a dia d'aquesta comissió, no? de la casuística que es troben. No? Aleshores, per fer una miqueta aquest relat històric no? de com ha anat configurant-se i veient una miqueta quins han estat moments claus per una banda, en la configuració de la Barceloneta com a barri, amb la seva configuració actual i també quines han estat les lluites veïnals i quins han estat també els seus límits, comencem explicant que la Barceloneta és un barri de nova creació, es crea el 1753 per reubicar a la població que havia estat desplaçada per una banda per la guerra, pels efectes de la guerra del 1714 i per una altra banda per el fet de la construcció de la ciutadella com una ciutadella militar, no? que també va acabar d'arrasar el que era aquell barri de la Ribera que ara coneixem com el barri
del Born, no? La zona del Born. En aquell moment es dissenya per part d'enginyers militars, es dissenya com a un barri de cases de planta i una de planta baixa i una planta, totes amb el mateix disseny, amb una quadrícula i a més amb una restricció molt important a que no fossin més altes perquè tenia una funció militar, no? Es preveia que els canons de la Ciutadella poguessin atacar possibles naus invasores. Per tant, aquest barri havia de tenir aquest element quadriculat, que també tenia una altra funció, més endavant va cobrir una altra funció, diríem que més de control social, quan comença a haver-hi la industrialització, la maquinista terrestre i marítima, el moment en què comencen a haver-hi vagues i mobilitzacions obreres, també era més fàcil evitar concentracions de gent i reprimir-les, no? Aleshores, no obstant, malgrat aquestes restriccions que hi ha a l'inici, al llarg del segle XIX i el segle XX comencen a haver-hi pujades, diríem, remontes, no?, que van fent que aquest barri es vagi densificant en població i aleshores aquestes cases que inicialment tenien una planta i un primer pis, aproximadament totes iguales d'uns 70 metres cadascuna, acaben primer dividint-se en dos i després amb aquestes remontes es van dividint en quatre i és el que dona lloc als actuals quarts de casa de la Barceloneta. La majoria, aproximadament un 80% dels habitatges del barri, tenen 35 metres quadrats, no? I bé, aleshores, això serà interessant també per veure quin és l'ús que s'està fent i quines són la situació, com ha anat evolucionant també a nivell de problemàtica d'habitatge. Per una altra banda, si estem parlant de lluites per l'habitatge digne, també és de justícia recordar que al voltant de la Barceloneta, sobretot concentrat a la part que colinda en Poblenou, hi havia un gran barri de barraques, però també a l'altre extrem de la Barceloneta, on avui en dia hi ha la plaça del Mar, també hi havia un sector de barraques. Les barraques que tenen a veure amb la part alta, que també té continuïtat en Poblenou, el Somorrostro, arriben, ocupaven part de la platja actual i arriben fins a l'any 65, que és quan es desallotja aquest barri de barraquistes. Però en les lluites veïnals pel dret a l'habitatge, el paper dels barraquistes va ser molt important i van haver grans lluites pel dret a l'habitatge. Seguint amb el tema de la història de les lluites, també cal recordar que Barcelona ha estat escenari de grans vagues de lloguer, tant les de l'any 32 de les cases barates, impulsada per la CNT, com vagues que es van donar l'any 73 contra els pisos de l'obra social de l'habitatge, de l'obra social de la vivienda, com fins a les actuals lluites que ha tirat endavant la PA, bueno, des de UB de Vivienda, la PA, fins a l'actual sindicat d'inquilins de llogaters i llogateres, no? És a dir, també tenim aquesta tradició a la ciutat de reivindicació d'aquest dret, no?, que ve de lluny. La ciutat és un escenari d'una lluita de classes ferotxa i això també és el que estem veient actualment, però el que s'ha anat veient al llarg de tots els anys a la ciutat, no? Aleshores, no diem que al llarg d'aquesta mirada històrica el tema de l'habitatge i el tema de les lluites
per un habitatge digne ha estat també una constant. La Barceloneta també és un espai que ja des del segle XIX és un espai d'oci, és un espai turístic, d'un turisme de ciutat, un turisme lligat a la gastronomia i un turisme lligat als balnearis, no? A l'ús de la platja. Per tant, a l'ús turístic de la Barceloneta també és antic, el que passa és que sí que era un ús molt més acotat i també doncs això, lligat en aquests dos elements. No era un barri que fos vist en aquell moment com un barri per residir, sí que, però sí com per fer aquest tipus d'abús. Penseu que el 1800 i pico ja, lligat prèviament a l'exposició universal, ja s'inauguren els banys orientals, i els banys orientals que estaven situats en la confluència del passeig marítim amb el que ara és el carrer Pepe Rubianes, arriben fins ben avançats pràcticament als anys 80. Aleshores, però eren d'un ús molt més ciutadà. Més lligat amb l'exposició universal hi van haver els banys de Sant Sebastià, que tenien un estil també més de estèticament també de balneari noucentista. Dintre dels banys de Sant Sebastià eren, diríem, més elitistes que els altres, però també hi havia, perquè també hi havia un casino, hi havia un restaurant, etc. Però era un ús més centrat en la ciutadania de Barcelona, no? Ens hem d'imaginar la gent de Barcelona arribant a la Barceloneta amb el tramvia i anant a fer aquest ús, però no residint en el barri, no? Un barri que d'una altra banda era un barri vinculat per una banda al mar i a les tasques del mar, als estillers, però també a totes les drassanes i a tot el tema de la pesca, i per una altra banda amb aquesta vessant molt industrial. I era un barri, jo quan arribo fa 40 anys gairebé al barri, era un barri que encara estava tallat de la ciutat per al pas dels trens de mercaderies que impedien el pas. És a dir, arribava un moment en què aquests combois tallaven absolutament la Barceloneta i era impossible entrar o sortir del barri ni tan sols a peu. I per una altra banda, doncs, tota la zona portuària estava tancada i estava amb valles, no? La idea, quan veiem més clarament la idea del litoral de Barcelona com una oportunitat de negoci, és el 1965, quan sorgeix el Pla de la Ribera. El Pla de la Ribera és un pla que s'impulsa sota el govern de l'alcalde Porcioles i té com a finalitat tota la façana litoral, però fonamentalment tot el que ara coneixem com a Poble Nou i molt centrat en el barri del Taulat, a convertir-lo a uns terrenys que eren obsolets, perquè eren uns terrenys de fàbriques que ja havien de marxar de la ciutat i eren terreny industrial, convertir-los en un terreny urbanitzable, per tant, revaloritzar-los d'una manera astronòmica. Aquest pla de la Ribera topa, per una banda, es ven a nivell públic amb dos amb idees que després es trobarem més endavant, tipus Barcelona no pot viure d'esquena al mar, o el model que volem perseguir és Copacabana. I topa amb una gran, oposició veïnal. Estem als anys 60, comencen les associacions de veïns, estem encara en ple franquisme, i aleshores comença a haver-hi molta oposició veïnal i amb una característica que després ajudarà, acompanyarà molt el moviment veïnal, que és l'aliança amb sectors tècnics. En aquell moment
El gabinet de l'arquitecte Solà Morales ajuda a fer la crítica i elaborar un contrapla. En aquell moment també el propi Col·legi d'Arquitectes es defineix en contra del pla i comença a ser un pla impopular. I això ho frena. Ho frena fins al 1971, en el qual tornen a reeditar-lo amb el nom del Pla del Sector Marítim Oriental, que ha acotat una mica a l'impacte del pla i segueix sent un pla que no és ben acceptat i segueix havent-hi oposició veïnal. I aleshores s'atura el pla. Des del meu punt de vista és una victòria veïnal, des del moviment veïnal l'hem volgut vendre molt com una victòria, però jo crec que és una derrota diferida. Si nosaltres avui ens situem a sota de l'Hotel Vela i mirem l'Skyline de Barcelona, veurem Copacabana. És a dir, finalment, a partir de les Olimpiades, van aconseguir fer el que amb el Pla de la Ribera no havien aconseguit, per una banda, per oposició veïnal, per una altra banda perquè entra la crisi dels anys 70 que també dificulta això finalment al final el van reeditar. El Pla de la Ribera té també dos elements interessants per pensar-hi, no? Per una banda, inaugura la col·laboració público-privada. A partir d'aquí és quan comencen a parlar d'això que després el coneixerem com el model Barcelona, de col·laboració público-privada, que també moltes vegades hem anomenat com a intercanvi de cromos, on la intervenció privada fa unes certes, entre cometes, concessions, però com a resultat obté uns beneficis molt importants. Amb el Pla de la Ribera també trobarem noms que ens són familiars, no? Els senyors de Barcelona impulsant això, els Ferrer Salat, els Roca Junyent i un nom molt que seguim sentint a les notícies, que és el del Narcís Serra. Narcís Serra estava darrere del Pla de la Ribera, després és alcalde de Barcelona i actualment imputat per les irregularitats a Catalunya Caixa. Aleshores, aquest és un moment que cal recordar amb aquesta configuració de la Barceloneta com a barri turístic. Després, ja el 1985, es fa ja amb l'Ajuntament Democràtic el peri de la Barceloneta, el primer peri de la Barceloneta, que és una maniobra fonamentalment de neteja de la façana, en el qual, de nou, com passarà més tard amb les Olimpiades, és la conquesta del mar, no? Barcelona finalment mira el mar, no? I després això també servirà per totes les obres posteriors que tenen com a finalitat el construir la Barcelona olímpica. No? El peri de la Barceloneta sí que té una fita veïnal, fa algunes operacions internes de sanejament del barri i aleshores sí que té un element des del punt de vista veïnal poc reconegut, poc conegut i reconegut, però és que ja hi ha una reubicació amb els peris que es fan, hi ha una garantia de reubicació del veïnat i de reubicació en el mateix territori, i això és important, no? I és una fita del moviment. El que no va aconseguir el peri va ser ni salvaguardar, diríem, patrimonialment el teixit urbà de la Barceloneta i els quarts de casa com un element patrimonial propi del barri, ni tampoc tirar endavant operacions que sí que estaven implícites amb el peri, però que no es van arribar a fer per eixamplar els quarts de casa. Hi havia, recordo una portada d'una revista de l'Associació de Veïns de la Barceloneta que deia qui eixamplarà els quarts de casa. Doncs tot això el peri no ho aconsegueix. Després ja entrem amb el Pla dels Ascensors, el 2007,
fins al 2011, que també és una altra de les grans operacions que volíem fer. Molt breument, el que es pretenia era que o veïnes amb capacitat adquisitiva o societats fonamentalment que eren qui podrien fer i encessin una opa hostil al veïnat del costat per posar ascensor, però a canvi d'una operació que una persona a nivell privat no podia assumir. Per tant, era com posar el barri en safata a grans operadors turístics, hotelers, etc., que podien comprar blocs sencers i expulsar la resta de veïnes. Estava previst com a mínim unes 1.000 persones al barri marxaven. Aleshores, l'oposició en aquest pla va ser important, es va aconseguir que s'anul·lés el 2011 i va ser derogat el 2014. Però un problema és que seguim sense tenir ascensors i veureu que això també té la seva importància en la situació actual. Aleshores, ja entrant més en el tema dels apartaments turístics, és important tenir en compte les característiques sociodemogràfiques de la Barceloneta. La Barceloneta té aproximadament uns 15.000 habitants, és un barri molt envellit, amb moltes persones que viuen soles, sobretot amb moltes dones grans que viuen soles. Ciutat Vella té l'índex de solitud, és a dir, de persones grans que viuen soles, més alt de la ciutat, amb un 32,5, i el barri que té millor índex està a 10 punts de distància. Per tant, aquest és un element important, perquè estem parlant de dones soles que viuen en pisos petits amb cases que no tenen ascensor. Per tant, això les fa molt vulnerables i això fa que moltes vegades aquestes persones deixin el barri precisament per la dificultat d'accedir a casa seva. Paral·lelament amb tot l'inici del tema dels pisos turístics i l'encariment del lloguer i de la venda de pisos, des de fa més d'una generació la gent jove no es pot quedar al barri, ha de marxar, i això trenca les xarxes intergeneracionals de solidaritat. És a dir, quan els fills i els nets i netes han de marxar fora del barri, moltes vegades fora de Barcelona, vol dir que tenim a unes persones en situació vulnerable on moltes vegades els serveis socials i sociosanitaris no arriben, entre altres coses perquè de vegades són persones invisibles i aleshores estem sobreafegint una altra problemàtica. Paral·lelament, a la Barceloneta ha crescut i segueix creixent de forma sostinguda la població nouvinguda. I estem parlant d'una població que aproximadament és un terç, és a dir, que si dit que hi havia unes 15.000 persones, prop 5.000 i pico corresponen a població estrangera. D'aquests, el perfil és fonamentalment immigrats italians, de nacionalitat italiana, i suposo que de primera nacionalitat, com la italiana com a primera. Aleshores, aquest col·lectiu és de 900 i pico persones, però si sumem les persones que venen de països europeus i Estats Units, estem parlant de més de 800. Això fa que finalment unes 2.000 o una mica més de 2.000 persones siguin d'aquest perfil. Per què estic subratllant això? Estic subratllant això perquè el que estem trobant actualment és, a part de les societats que ja ens explicaran la Gemma i el Xavier, que compren pisos inversors, etc., estem
trobant també un petit inversor estranger d'origen nòrdic, per exemple, us volia explicar el cas de la meva escala i pràcticament amb això ja acabaré, que on tenim dos pisos, un d'una família sueca i un altre d'un senyor holandès, que deuen ser famílies molt, molt extenses, perquè ells venen com un cop a l'any, però després venen els seus amics, bueno, tenen molts nebots i tal, no? Quan arriba algú de l'Ajuntament a preguntar, tothom és nebot, en el cas dels suecs. En el cas de l'holandès, l'holandès ha fet una maniobra una mica més sofisticada. Ell deia que tenia un acord amb el casino de Barcelona i que els que venien eren persones que treballaven pel casino, però bueno, o el casino canvia els crupiers d'una manera molt ràpida, o en allà hi havia molta gent que sospitosa. Aleshores, també ha estat investigat sense èxit per part de l'Ajuntament, em consta que han vingut diverses vegades, però sempre la gent, o és, bueno, també tots són parents. Estem trobant un altre tipus de subterfugi que està afectant, no? Aleshores, una altra estratègia que poder els companys podran explicar millor és que aquestes persones en les comunitats de veïns on estan s'ofereixen a sufragar determinades despeses de la comunitat, no? Si cal pintar l'escala, si cal fer algun tipus de relativament petita despesa, ho fan i aleshores tenen contenta la comunitat o més favorable amb ells. Com a preus de l'habitatge de la Barceloneta, la Barceloneta té uns preus que en alguns moments estan superant els dels barris més cars. El preu de lloguer d'un quart de casa com a mitjana està sobre els 800 euros, però en trobes puntes de 900. Clar, quan aquest lloguer és mensual, per exemple, o es fa un lloguer a l'estiu, pot passar a 1.700 euros. I el preu de venda d'un quart de casa de 35 metres quadrats són uns 150.000 euros, tot i que ahir en vam parlar d'un quart de casa que s'està venent per 190.000 euros. No? Per tant, la pressió que això representa a nivell de l'oferta i la demanda, no? És molt alta i, per tant, estem cada vegada en una situació en què el recanvi a dintre del barri per a part del propi teixit social del barri és més difícil i això té moltes repercussions en diferents àmbits de la vida quotidiana. No? En tot cas, després també en seguirem parlant durant el debat. No? Bé, bona tarda. Jo donaré algunes pinzellades bàsicament de la mirada periodística que estem abocant i estem intentant transmetre de la problemàtica actual de l'habitatge lligada al turisme i també doncs, una mica la lectura que fem, no? Del moment que estem vivint. Em va bé que la Eva faci una lectura històrica bàsicament perquè hem de remarcar i subratllar que la mercantilització de l'habitatge no és nova, òbviament, vull dir que hi ha hagut una crisi de l'habitatge que ha afectat a les classes populars des de fa molts anys. El que sí que és cert és que el context, les afectacions, la dimensió i la socialització d'aquesta problemàtica s'ha ampliat i això té uns efectes molt més visibles i els actors que protagonitzen les empreses inversores i els actors inversors que protagonitzen aquest cicle també han canviat, no? Però vull dir que hi ha una mercantilització de l'habitatge i una problemàtica amb l'habitatge global, a nivell global, que afecta la majoria de ciutats, no només europees, sinó a molts indrets del món, és obvi, no? I que hi ha una batalla d'interessos. Nosaltres, que des de la directa sempre hem tingut l'habitatge com un eix molt important en el que treballar, en el que fixar-nos i desenvolupar, sí que
sí que hem vist que al final són aquestes cicles de mercantilització amb diferents cares, han funcionat sempre amb tríades, diguéssim que durant tots els anys del boom immobiliari van funcionar i van operar conjuntament una tríada, no, que era la banca, l'administració pública i les empreses immobiliàries, que tenien una naturalesa aparentment familiar. Bueno, dic aparentment perquè que hi hagi una família al darrere no vol dir que no es desenvolupin determinades males pràctiques i que no siguin grans, grandíssims tenidors, però sí que tenien un rostre molt concret, més localitzat, no? Configurat a través del capital, doncs, més local de la burgesia catalana, diguem, no? Famílies clàssiques com els, bueno, com per exemple el Sanahuja, no? Els Núñez de Navarro, bueno, tots aquests exemples que ja coneixem. Però en tot cas, a partir d'un moment, i crec que és important també assenyalar aquest marc legal, comencen a canviar els actors, no? Diguéssim que el capital es va adaptant als nous contextos, i això és important dir-ho, no? Perquè també el marc legal en el que ens movem condiciona també com es va reconfigurant aquest sector. I ho dic perquè crec que també hem d'assenyalar en aquest moment en què ens trobem, no? Amb aquest model turístic conjugat amb aquest model immobiliari, el marc i la reforma de la LAU, de la Llei d'Arrendaments Urbans, que es va produir el 2013. Bàsicament perquè entren en joc també aquestes tríades de les que parlàvem, perquè precisament coincideix aquesta reforma de 2013 en un moment en què, pocs mesos després de que els bancs es veiessin abocats a posar 6.000 habitatges al Fons Social de l'Habitatge, és a dir, que es veiessin abocats al mercat del lloguer. Quan la banca es veu abocada al mercat del lloguer, això és una relació que fan determinats experts i que nosaltres fem aquesta lectura, s'adapta una mica a la legislació per beneficiar i per compensar una mica aquesta aportació de 6.000 habitatges per a persones que havien estat desnonades en aquest fons, no? I és aleshores quan es flexibilitza aquesta regulació del mercat del lloguer, que deixa el descobert encara més a les inquilines i essencialment no redueixen, es passa d'aquests 5 anys de contracte a 3 anys, però hi ha moltes més altres coses associades, les pròrrogues també redueixen de 3 anys a anuals, i també, per exemple, una cosa que després s'ha anat com posant en evidència, doncs que cada és a dir, l'increment del lloguer anual ha de quedar reflectit o pactat entre les parts, no? Això, doncs, si hi ha un desconeixement, doncs a vegades en el contracte t'han pogut posar increments que t'has trobat després i que no t'esperaves, no? Crec que és important perquè nosaltres, per exemple, a la directa sí que notem, comença a aflorar la problemàtica i veiem que està començant a actuar aquests fons d'inversió d'aquestes empreses immobiliàries a partir més o menys de 2016, que és quan comencen com a aflorar molts casos de compres de blocs sencers d'habitatges a Barcelona principalment, però també una miqueta més endavant al conjunt de l'àrea metropolitana. I precisament coincideix amb quan ja han passat aquests 3 anys des de la reforma de la Llei d'Arrendaments Urbans, no? Aquí comencen com a evidenciar-se tots aquests casos. Aleshores, sí que és important destacar, que ho comentàvem aquest matí, no? que s'evidencien aquests canvis en els actors del mercat de l'habitatge, no? Passem d'aquestes famílies de grans tenidors a empreses inversores o fons d'inversió de capital estranger, sovint, que operen en connivència, en aliança amb empreses locals que coneixen el terreny i que ajuden a realitzar amb èxit i amb fortes plusvàlues tota aquesta cadena d'inversió en l'habitatge i especialment en el lloguer. Què canvia? Doncs, òbviament, que són actors que tenen molta més capacitat d'inversió. Per tant, ja ho veiem, no? Ho veiem en el mapeig. Nosaltres vam començar a fer un mapeig una mica de quines empreses tenien blocs a la ciutat de Barcelona, essencialment, i ja ho veus, no? Que tenen capacitat per fer grans compres de blocs, i hi ha empreses que arribaven a tenir una vintena de blocs a Barcelona, 30 blocs a Barcelona, fins i tot 39 blocs a Barcelona havia arribat a comprar MK Premium, per exemple, no? Veus que tenen molta més capacitat d'inversió. També, què canvia? Doncs que són actors més opacs, dels que no se'ls veu el rostre, no els podem identificar, tenen una identitat més diluïda, que tenen una arquitectura empresarial molt complexa i molt opaca i que costa rastrejar-los, no? Abans ho comentàvem, no són
grups empresarials que fins i tot van creant empreses, una empresa per realitzar cada una de les operacions, cada una dels blocs. De fet, ja ho veureu quan els col·lectius denuncien, moltes vegades denuncien empreses, si posen el focus en la filial, que tenen el nom del mateix carrer on està aquell bloc, no? I fins i tot el número. Vull dir, hi ha empreses que creen, grups empresarials que creen les empreses ad hoc per fer aquella operació, que això també a nivell fiscal els ofereix moltes més possibilitats i també a nivell de risc també els protegeix més, no? Si aquella empresa té algun problema econòmic, no afectarà de forma directa el conjunt del grup, no? Té avantatges. I per tant, com dèiem també, doncs tots aquests factors fan que siguin més difícils de combatre, no? Sovint, vull dir, ens costa posar-hi el focus i dirigir-nos-hi d'alguna manera. També remarcar que això, no? Que hi ha hagut que ha augmentat molt la rendibilitat en el mercat del lloguer especialment i que, per tant, el Banc d'Espanya ho deia, no? Que ni bons d'estat ni dipòsits, que la bona inversió és en l'habitatge, que té una rendibilitat molt elevada. I vam una mica revisant informes, ja gairebé la meitat de la compra de pisos de Barcelona la realitzen empreses inversores, és a dir, amb un ús purament especulatiu de generació de plusvàlues. I fins i tot a barris de Ciutat Vella arribaven a representar més del 80% aquest tipus de compradors. Aleshores, nosaltres el que sí que vam definir la directa el 2016, que és quan us deia que comencen a aflorar tots aquests casos gràcies a l'organització, perquè al final també hem de posar sobre la taula que hi ha molts casos invisibles que no estan organitzats i que són desnonaments invisibles en silenci i que no percebem. Per tant, costa molt fer-se una fotografia real del moment que estem vivint, però sí que comencem a detectar, no, el que anomenem la cadena de la inversió immobiliària actual, que funciona en diferents fases en què intervenen moltes empreses diferents, és a dir, que també el capital s'especialitza i hi ha empreses que intervenen en aquestes diferents fases, no? I nosaltres parlàvem de localitzar, comprar, buidar, reformar i vendre. És una cadena que aquest matí comentàvem una miqueta, no? Localitzar, perquè hi ha empreses que s'encarreguen, que són les que coneixen més el terreny, en localitzar aquelles oportunitats d'inversió per a altres empreses, i això inclou una pràctica que molts veïns i veïnes amb les que hem parlat ens l'han denunciat, no? Que han rebut visites de grups d'homes encorbatats que picaven els pisos demanant informació sobre si vostè viu sola, amb qui viu, té un contracte, o sigui, demanen informació de la situació d'aquella persona, veient una mica quin perfil de persona era, si era una persona gran, malalta, no, traient informació perquè això traurà o posarà valor econòmic a aquell actiu per a aquella empresa que està interessada en invertir, no? Vull dir que fins i tot entren pràcticament dins la intimitat d'aquestes persones. Després, parlem de comprar, no? Que ja hi entrarà aquest capital estranger moltes vegades que comprarà aquest bloc sencer, i aleshores aquí ja es produeix una fase de buidatge d'aquests blocs. Aquí nosaltres sí que hem intentat, doncs, anar recollint i anar denunciant casos d'expulsió de veïns i veïnes i sobretot posar el focus en això, en la propietat. Qui és aquesta propietat, si té altres blocs a la ciutat de Barcelona i quin modus operandi, praxis, males praxis, està duent a terme. Ells parlen de bitxos per referir-se als inquilins en l'argot immobiliari perquè són molestos i perquè han d'anar fora. I moltes vegades en les seves operacions immobiliàries sí que assenyalen, doncs, aquests bitxos, doncs, si n'hi ha dos, si n'hi ha tres, si tenen contractes indefinits, amb renda antiga, no, en quina situació es troben aquests inquilins. Després, normalment aquests pisos es reformen per atorgar-los un valor afegit i finalment segurament acabaran en mans d'alguna altra empresa que hi farà, doncs, des de pisos de luxe fins a pisos turístics o fins i tot s'esperarà un temps, esperarà que guanyi valor aquell pis i el tornarà a vendre a una altra empresa finalista. Nosaltres vam detectar una desena d'empreses que realment tenien una quantitat de blocs importants a Barcelona. Estem pendents de tornar a fer aquest mapeig, el que passa que com és una realitat força canviant
i que requereix bastants esforços econòmics, ens està costant una mica posar-nos-hi, però sí que bueno, el sindicat de llogaters també va fer un mapa després i hi ha moltes més empreses, però sí que volia destacar algunes empreses com Baures Investment, que és un fons d'origen finès, que un dels casos així més rellevants que ha ressonat més és el de l'EIBA 37, que finalment doncs, és un cas d'èxit, diguéssim, perquè hem pogut quedar-se perquè l'Ajuntament finalment va optar a la compra d'aquell bloc, però també hi ha un cas a l'Avinguda Paral·lel 101 bis, on s'estan expulsant els veïns i les veïnes. També una altra empresa molt coneguda, que és d'un inversor d'origen israelià, perquè nosaltres sí que hem anat detectant una mica que la majoria d'inversió estrangera, hi ha molta nòrdica, com deia la Eva, també hi ha empreses nòrdiques que estan invertint aquí, però sobretot també xineses, que hi ha hagut, per exemple, bastants casos al Poble Nou, d'inversió xinesa, russa i també israeliana. Bastants inversors israelians, moltes vegades són inversors que creen empreses amb seu fiscal i tot aquí, però que ells viuen directament a Tel Aviv, perquè això una mica a través dels registres d'empreses que tenim podem veure on està vivint l'empresari que administra aquella empresa, i hem detectat que molts continuen no, manegant i fent i desfent des d'allà. Doncs Norbet és precisament un administrador d'origen israelià i té pisos al Poble Sec, com el carrer Murillo 12, o va protagonitzar el desallotjament de Can Dimoni, on va intervenir Desokupa, o sigui que va treballar amb Desokupa. Aquí veiem també un altre tipus d'empreses que també intervenen en aquesta cadena d'inversió immobiliària i d'expulsió, que són aquest grup de matons com Desokupa, però que han anat sorgint altres empreses que es dediquen a això, i també associat a això, aquelles empreses que es dediquen a tapiar les portes, vull dir, també és un altre nínxol de mercat dins aquesta cadena global, d'aquest model global d'inversió immobiliària. Doncs això també va protagonitzar el desallotjament de Can Dimoni. També tenim Elix Delta, que ha protagonitzat, és propietària d'un bloc al carrer Amistat al Poble Nou, per exemple, on es va expulsar tots els veïns i es van fer pisos de luxe, o al carrer Parlament 3, que és un cas que sí que hem anat seguint, on es van desenvolupar diverses pràctiques que són molt freqüents per part de tot aquest tipus d'empreses d'inversió, que són obres constants, amb molt soroll, amb moltes molèsties pels veïns del bloc. Aquest és un dels casos, Parlament 3. La Lali, una de les inquilines, va acabar marxant, però diu que van estar 3 anys amb obres a la façana constants, amb uns sorolls que es feien insuportables. I en aquest cas encara queden 2 inquilins de renda antiga, amb un lloguer indefinit. S'estan realitzant unes obres sense llicència. Des de FEM Sant Antoni s'ha denunciat això i tenen un expedient obert, però continuen endavant, o sigui, han aconseguit anar buidant, que passa que hi ha unes resistències, que són aquestes rendes antigues amb contractes indefinits, i que per això s'utilitzen altres metodologies com el moving, l'assetjament immobiliari, o l'oferta de diners per tal que aquests inquilins marxin. També tenim Vària, que és un fons d'inversió amb matriu a Luxemburg, paradís fiscal, que també té diversos blocs a Barcelona. No dic el número de blocs perquè segurament la fotografia ha canviat de 2 anys cap aquí, així que hauríem de tornar a revisar tot. I finalment, MK Premium, que bueno, ja coneixeu tots, que ha protagonitzat casos com el de Lancaster 13 i que ha tingut una batalla molt forta amb l'Ajuntament de Barcelona i que ha estat denunciant reiteradament per moving i assetjament immobiliari. Aleshores, jo bàsicament pues, dir-vos això, no? que en una mica, per acabar, aquest tipus d'empreses, que n'hi ha moltes altres, però sí que tenen una capacitat d'inversió molt gran i per tant tenen diversos blocs a Barcelona, doncs operen així. Un cop tenen el bloc, el que solen fer és intentar, si realment els contractes estan a punt de vèncer, esperar-se a que vencin, enviar el burofax amb un mes d'antelació, dient que no renoven aquests blocs. A vegades no es volen esperar i fan aquestes ofertes econòmiques perquè les persones marxin, i si no, en la renovació del lloguer
ofereixen increments de lloguer desorbitats que són expulsions encobertes, perquè és obvi que una persona no vol, no pot pagar un 50% o entre un 50 i un 100% més del que pagava, per tant són expulsions directament. I si no, doncs es dediquen a fer aquest assetjament immobiliari a través sobretot de reforma, d'abandonament de l'edifici per una banda, no? I per l'altra, sinó amb obres constants que no s'acaben mai i que generen un malestar i que finalment acaben afectant també la salut dels inquilins i les inquilines, que moltes vegades acaben abandonant aquesta resistència activa i acaben doncs, marxant també d'aquests blocs. No sé que si porto molt temps, poc temps. Tu encara tens un 3 minuts. Tinc 3 minuts. No, doncs jo crec que més o menys era fer aquesta radiografia i després crec que ja podran anar sortint altres exemples. Bueno, també assenyalar, associat al que dèiem del marc legal, que m'he oblidat abans, que així com es va crear un marc legal per fomentar la inversió en el lloguer, no? I ens trobem en la situació que ens trobem ara, també el mercat es va adaptar creant instruments específics i l'administració va permetre que es creessin aquests instruments i fomentant-los, com les SOCIMIs, que en aquest cas hi ha una SOCIMI important que està fent operacions a Barcelona que es diu Optimum, per exemple, i que són realment instruments d'inversió, concretament pel lloguer, que se'ls ha permès que pràcticament no tinguin càrregues fiscals i no paguin impostos, no? Vull dir que aquí hi ha també el que dèiem de les aliances i la tríada, no? Que també serien uns marcs legals que permeten i que fomenten aquest tipus d'inversió immobiliària. Buenas tardes a todas y a todos. Yo lo que voy a presentar ahora son, bueno, yo estoy haciendo una investigación, un doctorado en sociología sobre Airbnb, lo estoy acabando y ahora lo que voy a presentar son unos resultados y unos dilemas en torno a cómo está afectando Airbnb al mercado inmobiliario, ¿no? No hablaré de turistización ni nada, solo de cómo centrarlo en este factor, ¿no? Bueno, Airbnb surge hace en torno a 10 años, ¿no? En la economía de Silicon Valley, que de repente empiezan a hablar de economías colaborativas, ¿no? En el contexto de la crisis, gracias a las plataformas digitales, de repente surge este nuevo mercado que básicamente no solo va a generar una nueva actividad económica, sino que va a transformar el mundo. Es decir, se supone que las economías colaborativas tienen impactos muy positivos desde un punto de vista económico, medioambiental y social, todo por una razón, porque de lo que se trata en estas economías es de introducir en el mercado un valor temporalmente infrautilizado. Es decir, yo tengo una vivienda, me voy de vacaciones una semana, la introduzco en el mercado y otra persona se queda en mi casa, entonces el uso que se hace de la vivienda es mayor, yo puedo obtener unos ingresos por ello, entonces se generan procesos económicos, sociales, medioambientales muy positivos, ¿no? En cambio, si yo tengo una segunda residencia que se la tengo alquilada a una familia, les expulso, no les renuevo el contrato e introduzco esa vivienda en Airbnb, esa vivienda nunca ha cumplido la función de recurso temporalmente infrautilizado. Y no se estarían generando esos supuestos efectos positivos de las economías colaborativas. Hay muchas personas que critican el concepto en sí de economía colaborativa, ¿no? Porque dicen que está generando todo lo opuesto. Entonces, en muchos casos es porque ni siquiera se cumple su propio principio sobre el cual emergen estas economías. Es decir, todas estas plataformas se legitiman y en muchos casos, como en el caso de Airbnb, justifican que no tienen que cumplir las normativas de turismo o de urbanismo locales porque no son una actividad profesional, sino porque son economías colaborativas, que es otra cosa, ¿no? Este principio se puede aplicar a todas estas plataformas que están siendo tan conflictivas. Por ejemplo, Uber en el Estado español no es economía colaborativa, son trabajadores y coches profesionales. En Estados Unidos, por ejemplo, hay conductores de Uber que son estudiantes de la universidad, que están endeudados, tienen deudas de 50.000 euros por haber accedido a esa universidad, tardan una hora y media en llegar a clase, entonces por el camino van recogiendo a gente que les pilla de camino. Eso sí que respondería al modelo de economía colaborativa. En BlaBlaCar, cuando tú viajas de Madrid a Barcelona y tienes 3 huecos libres en el coche y otra persona los ofreces y 3 desconocidos van contigo, eso sería economía colaborativa, los impactos se estaría haciendo un uso mayor del recurso. En cambio, cuando tienes a una persona que hace 2 viajes al día de Madrid a Barcelona con una furgoneta de manera profesional, eso sería, no sería economía colaborativa, los impactos serían distintos, ¿no? Pues bueno, lo que hemos visto, lo que estamos viendo a la hora de analizar el fenómeno de Airbnb es que principalmente la mayoría de anuncios, como vamos a ver ahora, no responden al modelo de economía colaborativa, aunque todos los discursos y todo el lobby y toda la publicidad de Airbnb se basa en legitimarse sobre las nuevas formas de economía colaborativa. Al analizar este fenómeno,
Airbnb, a diferencia de Deliveroo, BlaBlaCar, Uber, es aún más complejo porque el recurso que se moviliza es una vivienda. Entonces, desde los años 70 las viviendas ya se han ido complejizando la función social de las viviendas porque cada vez han dejado de ser menos un hogar para convertirse más en un activo financiero. Es decir, cada vez son menos un bien de consumo y un bien de inversión. Ha sido un proceso, el propio proceso de reestructuración neoliberal, que ha llevado a desproteger y desregular los mercados inmobiliarios a cambio de facilitar el crédito hacia las familias para que la forma dominante de acceder a una vivienda sea a través de la propiedad. En el caso del Estado español es muy claro cuando en 1985 se pone fin con el decreto Boyer a los alquileres de renta antigua para precisamente dinamizar y generar un mercado de alquiler más dinámico y más sostenible y estable, y se produce todo lo contrario, se produce la primera burbuja inmobiliaria financiera de este país, ¿no? Pero todo el rato hay que analizarlo entre ese enfrentamiento, ¿no?, entre esa función social y económica o especulativa ya de la vivienda, porque garantizar uno a través de políticas públicas o a través de procesos económicos siempre va a ser en detrimento del segundo. Es decir, no hay compatibilidad entre esa función económica y esa función social. O es tu hogar o es un activo financiero. Entonces, para muchas personas de este país se ha ido convirtiendo en la mejor manera de acceder a un bienestar, a una jubilación, porque daba igual que te recortaran derechos laborales, que se congelara tu salario, que hubiera política de recortes, porque estabas viendo cómo a partir de los 90 y los 2000, tú, esa vivienda, que aunque ahorrases menos porque estabas pagando cada vez más una hipoteca mayor, entre 2000 y 2010 y 2006, las familias en este país, el endeudamiento familiar crece un 200%, daba igual porque veías cómo cada mañana el precio de tu vivienda era mayor y ahí estaba tu patrimonio, ahí estaba tu futuro bienestar. Pues entonces, de repente, introduce Airbnb y lo que hace es generar una mayor mercantilización de la vivienda. Si ya llevaba históricamente, durante las últimas décadas, sufriendo ese proceso de mercantilización. Bueno, por eso, cuando hablamos de este principio supuesto de las economías colaborativas, sobre Airbnb es mucho más complejo, ¿no? Esto de recurso temporalmente infrautilizado, que lo voy a repasar brevemente, porque se dan distintas formas en Airbnb, creo que es importante para analizar el impacto que tienen sobre los mercados de alquiler. Lo primero es que la vivienda como un recurso puntualmente infrautilizado. Yo vivo en mi casa, me voy 2 semanas al año de vacaciones y la alquilo en Airbnb. El efecto que tiene eso sobre el alquiler, sobre los precios del alquiler y el mercado inmobiliario, no tiene nada que ver con otra forma, que sería la vivienda como recurso generalmente infrautilizado. Airbnb lo que ha hecho también es dinamizar los mercados de segunda residencia. Las segundas residencias normalmente eran para clases medias altas, que se pueden tener una vivienda que normalmente a lo largo del año está vacía. De repente, ahora a través de Airbnb puedes, mientras no la utilizas, alquilarla y obtener importantes rentas. Por lo tanto, muchas más personas van a poder acceder a mercados de viviendas en segundas residencias gracias a que van a poder pagar la hipoteca con lo de Airbnb, con el ingreso de Airbnb, pero son viviendas que cumplen su principal función, no es la de un bien de consumo que utilizas cuando te vas de vacaciones, sino ya se ha convertido en un bien productivo. Por lo tanto, va incrementando cada vez más esa función económica o especulativa de la vivienda. Otro ejemplo sería generar una situación artificial de la vivienda como recurso temporalmente infrautilizado. Estos son personas que viven, están en su vivienda aquí en Barcelona, tienen el perfil todo el rato abierto y cuando les llega una oferta para que gente se quiera quedar en su vivienda, lo que hacen es buscarse otro sitio donde dormir, sacas a su pareja, de sus padres, al sofá de un amigo para alquilar la vivienda y así pagar el alquiler. Estos son formas más precarizadas de utilizar Airbnb para poder pagar el alquiler en un contexto de crisis y de burbuja inmobiliaria donde cada vez es más difícil acceder y permanecer en una vivienda, ¿no? El Estado español es el país de la OCDE donde más parte de nuestros ingresos se come el alquiler y de hecho hemos sobrepasado todos los límites que dan todas las organizaciones internacionales, incluso el sector privado, ¿no? Otro ejemplo sería la vivienda no cumple en ningún momento la función de recurso temporalmente infrautilizado. Es decir, yo tengo una segunda residencia, había una familia, la he expulsado y he metido y la he puesto en Airbnb. Y por último sería la vivienda como recurso permanentemente infrautilizado. Estos son personas que no quieren, que tienen segundas residencias, pero que no están dispuestas a introducirlas en el mercado del alquiler, pero sí que las van a meter en Airbnb, ¿no? Entonces, esto es importante, porque Airbnb, cuando dices, no, pero es que hay un montón de profesionales en Barcelona alquilando estas viviendas y, por lo tanto, la crisis de vivienda es fruto de esto, pues te van a responder, no, son personas que tampoco las introducirían en el mercado de alquiler, las tendrían vacías.
Bueno, perfiles de anfitriones. Los esporádicos, que lo hacen de vez en cuando, permanentes, todos los fines de semana, por ejemplo, tienen una segunda residencia, se van al pueblo, tienen habitaciones, una habitación extra en su vivienda. El anfitrión B&B, que es, te has montado una pequeña pensión, vives en una habitación y alquilas las otras tres en Airbnb. Luego ya están los profesionales que alquilan pisos en el mercado del alquiler, en el mercado del alquiler residencial para subalquilar habitaciones o el piso entero en Airbnb. Aquí, cuando hablamos de la hipermercantilización de la vivienda que está surgiendo a través de Airbnb, vemos todo tipo de ofertas muy locas, de decir, ¿cómo se puede estar alquilando esto? Un caso así que llama mucho la atención, que fue medianamente famoso hace unos años en Estados Unidos, fue el de dos chavales que alquilaron una vivienda con dos habitaciones y la llenaron de 11 literas, 22 plazas de hospedaje. Había seis incluso en la cocina, o sea, la cocina donde iban a cocinar la gente que se estaban hospedando era compartida con otras seis literas y seis huéspedes, ¿no? Entonces, es esa posibilidad de maximizar y rentabilizar todo espacio, esta idea de todo espacio es susceptible de convertirse en una oferta de hospedaje en este contexto gracias a plataformas como Airbnb. Y por último son los anfitriones inversores que invierten directamente en... que tienen viviendas residenciales y las extraen para introducirlas en Airbnb o que invierten en vivienda no para alquilarlas, no para vivir en ellas, sino para ofrecerlas en Airbnb. Estos procesos, el anfitrión profesional y el inversor son los que más pesos tienen en todas las ciudades del mundo y son los que generan efectos más negativos, ¿no? En los tres primeros casos, por lo menos la persona vive, es la primera residencia de la persona. Y los efectos sobre el mercado del alquiler no tienen nada que ver de un modelo a otro. El cuarto y el quinto están generando lo que llaman una hotelización y airbnización del mercado residencial. Vale, ahora vamos a ver unos datos. Bueno, ¿qué se alquila en Airbnb? Pues Airbnb, lo que vemos es que nos alquilan habitaciones, por mucho que veamos la publicidad de Airbnb. Ahí no va el ratón. Vale. ¿Se ve? ¿Ahí? ¿Ahí no? ¿Y qué? ¿No se estaba viendo nada? Ah, vale. ¿Y ahora no se ve? ¿Y ahora no se ve nada? Ah, vale. Ah, vale, me he equivocado, lo siento. ¿Ahora se ve? Ah, no. Ah, vale. Bueno, pues, ¿qué se alquila en Airbnb? Pues lo que estamos viendo es que en todas las ciudades, los alojamientos enteros, que son viviendas enteras, es lo que se alquila principalmente, ¿no? En Atenas casi un 90%, Nueva Orleans, Copenhague, Praga, Florencia, Venecia, va bajando, pero siempre se alquilan más pisos que habitaciones. Excepto, hay algunos casos como Estambul, Hong Kong y Barcelona. En Barcelona es por esta norma, por la nueva legislación que se ha frenado, incluso se ha reducido los alojamientos enteros. Airbnb ante esto te dice, no, es que son personas que la alquilan los fines de semana. Entonces, un parámetro que se suele utilizar es que cuando tú alquilas durante más de 120 días al año tu vivienda en Airbnb, es muy difícil que sea tu primera residencia y que sea tu hogar. Entonces, probablemente estás realizando una actividad profesional. Entonces dices, bueno, si es verdad lo que dice Airbnb, vamos a poner un filtro de 120 días. Pues como vemos, en Venecia solo un 12% de las viviendas alquilan durante 120 días o menos. Y en la mayoría de ciudades, en Barcelona, solo hay un 20% de los pisos que se alquilan enteros en Airbnb que se alquilan durante menos de 120 días al año. Y estos son datos conservadores, ¿vale? Es decir, hay un margen de error, pero lo que sí que se puede asegurar, no sé de cuánto es el margen de error, pero lo que sí que puedo asegurar es que no es menos que esto, ¿vale? Es decir, que el proceso especulativo es mayor a los datos que estoy mostrando, pero en ningún caso es menor, ¿vale? Y bueno, varía según las ciudades. ¿Cuántos anuncios tienen de media por cada anfitrión? Pues vemos que si fuera un modelo colaborativo donde lo haces en tu primera residencia, sería uno a uno, un anuncio por anfitrión. Y vemos que la mayoría de ciudades está supera a dos. En Barcelona hay una media de 2,05. Si hacemos este mismo cálculo eliminando los que solo tienen un anuncio, estamos viendo que de media los multipropietarios o los que tienen múltiples anuncios tienen 4 o 5 anuncios, ¿vale? Y eso es casi así. Así, en la mayoría de ciudades, excepto en algunas que se salen, como Copenhague, Oslo, Ámsterdam, donde están más cercano al 1-1. Luego lo que vemos, esto de Airbnb que dice de, no, es que hay muchos anfitriones que tienen una única oferta, pues es lo que vemos. Ahora, si nos centramos en la primera columna que dice anfitriones con un único anuncio, vemos que son datos muy elevados, ¿no? Pero lo que vemos en la columna de la derecha, que excepto una vez más en algunas ciudades como Copenhague, París, Oslo, Ámsterdam, etcétera, estos controlan una parte muy pequeña del mercado. En Barcelona se ve que un 68% de los anfitriones con un único anuncio
eso es lo que representan en el mercado, solo controlan un 33% del mercado. En cambio, si nos vamos a aquellos anfitriones que tienen más de 20 anuncios, o sea, aquellos que tienen más de 20 anuncios en Airbnb, pues vemos que en todas las ciudades representan un segmento muy pequeño del mercado, pero en cambio controlan importantes cuotas, ¿no? En Barcelona un 0,85% de los anfitriones controlan el 17% del mercado. Esto evidencia de manera muy clara, donde no solo está habiendo un proceso de sustitución de vivienda residencial por vivienda para turistas, un proceso de especulación, sino que no está sostenido por pequeños actores o por clases medias con viviendas extras, que está siendo realizado por actores profesionales. Y esto está sucediendo en todas las ciudades del mundo, ¿no? En mayor o menor grado. Bueno, ¿qué alquilan los que alquilan más de 20 anuncios? Pues lo que vemos, Quebec, Oslo, Copenhague, Bristol, solo alojamientos enteros. En la mayoría de ciudades estos solo alquilan pisos enteros, no alquilan habitaciones. En Barcelona, un 93% de estos son habitaciones enteras, pisos enteros lo que alquilan, ¿no? Lo que sigue evidenciando ese proceso de sustitución y hotelización del mercado. Entonces, con ese cálculo, haciendo un modelo muy conservador, solo en Airbnb, estas son las viviendas, estas son las habitaciones que se habrían sustituido en cada ciudad. Es decir, son viviendas y habitaciones que pasan más tiempo alquiladas en Airbnb que utilizándose como hogar. Entonces vemos que en algunas ciudades más que otro, pero que en ciudades como Roma, como Los Ángeles, como Río de Janeiro, como París, como Londres, más de 10.000 viviendas que se habían extraído del mercado del alquiler. En Barcelona estamos hablando de 7.500 casi, ¿vale? En Barcelona lo que vemos, a diferencia de otras ciudades, es que como la normativa prohíbe, ha regulado, solo permite pisos enteros con licencia, el mercado se reestructura y lo que está creciendo, y en relación a otras ciudades, ha crecido es el número de habitaciones. ¿Pero por qué? Porque hay personas que ahora, por ejemplo, una persona que tiene un piso en Airbnb, lo que puede hacer es meter a una persona, o a un caso una persona que entrevisté, es a la sobrina, no paga alquiler y gestiona todo el Airbnb y alquila las habitaciones. Y eso incluso puede generar una rentabilidad mayor, ¿vale? Que alquilándolo como piso entero, porque el metro cuadrado es más rentable en Airbnb si lo alquilas por habitaciones que el piso entero. Bueno, si tenemos que dividir en qué es un modelo P2P de venga, esto es economía colaborativa, y cuál es el modelo comercial y con tendencia hacia formas especulativas, un parámetro sería decir, bueno, si pasa más tiempo como un bien de consumo, es decir, como hogar, por lo menos la mitad del año, lo voy a considerar P2P, pero si pasa más de la mitad del año alquilado en Airbnb, pues ya no va a ser un bien de consumo, va a ser un bien de inversión, un activo productivo. Pues vemos que en todas las ciudades, menos en tres, a nivel internacional, menos Copenhague, Ámsterdam y Oslo, es mucho mayor el modelo comercial que este modelo P2P. Pero además, o sea, que se nota la diferencia, y en la mayoría de ciudades la diferencia es mucho más grande. O sea, en Barcelona estamos hablando de un 16% que responderían que pasa. Es un modelo conservador, este modelo, pero bajo este modelo conservador solo en torno al 16% estarían siendo alquilados menos de la mitad del año en Airbnb, ¿vale? Y un 83% estarían siendo alquilados más de la mitad del año en Airbnb. ¿Pero qué sucede? Que estas cifras tampoco nos acercan a la realidad del fenómeno, porque lo que sucede es que las personas que forman parte del modelo P2P, los que hablábamos, anfitriones esporádicos, permanentes, alquilan durante momentos puntuales, mientras que los comerciales alquilan todos los días del año. Y los efectos son muy distintos, también los efectos sobre los precios de los alquileres. Entonces, esta estimación clasifica las viviendas, pero no el volumen de la actividad. Para saber de verdad cuánto volumen de Airbnb, de la actividad de Airbnb, responde a formas de economía colaborativa que haces en tu casa y cuántas serían formas que tienden hacia lo especulativo cuando no lo son directamente, hay que calcularlo no según los anuncios, sino las noches de hospedaje y las reservas que se realizan en Airbnb. Entonces ahí vemos que las cifras son aún mucho peores por eso mismo. La ciudad donde menos especulativo sería el modelo es Copenhague, y aún así vemos que el modelo comercial representa el 72% del mercado, y de ahí solo empeoran las cifras y van bajando hacia ciudades como Barcelona, donde el modelo colaborativo solo estaría representando del volumen total menos de un 7%, ¿vale? Pero aún así ese 7% está sirviendo para legitimar todo un modelo que en la mayoría de los casos está basado en las posibilidades que genera Airbnb para aumentar las rentas inmobiliarias y ese proceso de sustitución de vivienda residencial por vivienda para turistas. En algunas ciudades, como Venecia, una ciudad muy turistizada, no representa ni el 4%. No está aquí, no lo he puesto en esta tabla porque no forma parte de mi tesis, pero lo hice para una cosa concreta hace unas semanas. Hice estos cálculos para Mallorca, y Mallorca también era peor que Venecia.
y a mí me sorprendió mucho, eso también lo publiqué en un artículo en prensa, porque representaba menos de un 3% la actividad P2P. O sea, la actividad en Mallorca estaba siendo ese proceso de sustitución mucho peor que en Madrid, que en Barcelona, que en Venecia, que en Londres, que en Roma. Vale, pues ahora volvemos al otro. Bueno, ¿qué dicen la gente? La gente que alquila en Airbnb, ¿qué dice de la actividad? Todo el mundo reconoce, no puedes negar que hay una crisis de vivienda ahora mismo a nivel internacional, como explicaban antes. Entonces, ¿qué dicen? Pues bueno, los que alquilan en la primera residencia dicen, hey, es mi primera residencia, esto no tiene impacto sobre los precios de los alquileres. Los responsables son los otros, los que están extrayendo vivienda del mercado residencial. Los anfitriones comerciales que no sustituyen. Aquí hay unos discursos, que ahora voy a poner unos relatos de dos anfitriones de Madrid, muy distintos entre las entrevistas que he hecho en Madrid, Barcelona y Nueva York y San Francisco, porque Madrid y Barcelona la ley no hay una ley que recoja, o sea, la LAU, aquí cada 3 años te pueden echar de tu vivienda de manera unilateral. Eso en Nueva York y en San Francisco no pasa, o por lo menos no pasa en el 98% del mercado, como sí que pasa en el Estado español. Es decir, en los últimos 5 años, menos las personas que viven en vivienda pública o tienen contratos previos a 1985 en este país, de manera unilateral el propietario de la vivienda les puede haber impuesto una subida abusiva o haberles expulsado de su vivienda. Aunque tu propietario no tenga la intención de hacer eso, genera una situación de vulnerabilidad para las personas que viven de alquiler, que a la mínima que empieza un ciclo de burbuja y especulativo, es muy fácil que se acelere y se vaya hinchando por esa debilidad de las personas que vivimos de alquiler. Eso no es allí en San Francisco. Entonces allí sí que hay muchos anfitriones, muchas personas con segundas residencias que dicen, no, yo nunca la voy a meter en el mercado residencial, porque eso es perder el usufructo de la vivienda de por vida hasta que el inquilino decida irse, y a lo mejor yo quiero esa casa dentro de 15 años para mis hijos, etcétera, etcétera. Pero vemos cómo aquí en el Estado español se reproducen esos discursos, el mito es que llegan a presentar al casero como una víctima, ¿no? Dicen, no, es que el impago no voy a poder echarle nunca, y dices, pero ¿tú en qué país vives? ¿No? O sea, que no estás en San Francisco. Bueno, luego están los anfitriones comerciales, que sí que sustituyen vivienda, pero lo hacen a pequeña escala, una vivienda, dos, y ellos dicen que el problema no es suyo, sino el problema es de las empresas especializadas y los grandes tenedores de vivienda, que son los que están alterando el mercado y generando esa crisis de vivienda. Cuando preguntas a estas personas que ya no tienen a nadie a quien responsabilizar, ya te dicen no. Es que esto es ideología pura y dura, esto es economía pura y dura. Los mercados inmobiliarios se tienen que organizar según las posibilidades que tienen las viviendas para producir valor, ¿vale? Y eso es el mercado que está dinamizando Airbnb, que no es la causa ni el efecto, es decir, es un proceso que se lleva generando desde los años 70, que entra en crisis en 2008 y que se empieza a reestructurar a partir de 2008, principalmente a partir de 2013, y donde ahí Airbnb sí que empieza a incidir sobre ese mercado, porque básicamente lo que hace es ampliar las posibilidades de obtener beneficios. Os voy a, rápidamente, esto ya como casi como anécdota, os pongo estos dos relatos. Entonces, ellos han visto que alquilando, ¿cómo se llama?, por turismo, les cuidan más el piso, no tienen problemas de echar a la gente, no tienen problemas de retraso del pago, duplican o triplican la ganancia. Esto es una persona que viene en un edificio donde todas las personas del edificio han sido expulsadas, menos ella, y son pisos en Airbnb. Y ella lo hace también, pero ella lo hace en su primera residencia, no como en el resto. Entonces, ella está legitimando la actividad de estas personas que han expulsado a todo el edificio, pero es que es increíble, en el discurso como está hablando de impago, les cuidan más el piso, no tienen problemas de echar a la gente, inmediatamente dicen duplican o triplican la ganancia. Ahí está, es como legitimar, bajo otros argumentos, este victimismo del casero para legitimar rentismo inmobiliario. No me podía arriesgar a meter a alguien que de repente me dejase de pagar porque es que eso hubiese sido un desastre total. Entonces, como eso era un factor de riesgo, que en realidad a lo mejor no era un riesgo muy alto, porque un impago yo creo que es algo que tampoco se da habitualmente, pero algo como que daba mucho miedo, y también la rentabilidad es más alta. Te está hablando del impago, de los riesgos para este pequeño propietario que ha invertido en un piso para ponerlo en Airbnb, pero inmediatamente él mismo te empieza a decir, sin que tú intervengas, te empieza a decir, bueno, pues es que no es muy habitual el impago, pero bueno, daba miedo, pero bueno, la rentabilidad es más alta. Pues lo estamos viendo, ¿no? Eso es. Entonces, cuando hablamos de Airbnb, básicamente es eso, es que lo que llaman en los estudios clásicos de gentrificación es que genera nuevos rent caps, es decir, amplía las posibilidades de obtener más beneficio del inmobiliario, pero a diferencia de los procesos de gentrificación tradicionales, donde
eran muchos más largos y donde se requería una inversión pública y privada sobre el territorio, sobre los barrios, aquí es mucho más automático y mucho más invisible porque simplemente tienes que expulsar a la persona de la vivienda, a la familia o a quien esté viviendo para introducirla en Airbnb. Pero luego también vemos, cuando vemos cómo se distribuyen las ofertas, cuando calculamos los rent gaps que está generando Airbnb en relación al mercado inmobiliario, pues vemos que hay ciudades, como por ejemplo Madrid, que yo la estudié más a fondo, donde la distribución de la oferta de Airbnb no se corresponde con el rent gap, es decir, está muy situada en una zona que es el barrio turístico. Entonces, ahí se ve que no tiene una dinámica propia, que no está buscando, este proceso no solo se genera donde hay más rentabilidad, sino que está muy ligado a los procesos ya de por sí especulativos e inmobiliarios. Es decir, se trata Airbnb como un mecanismo no de producir mayores rentas, sino de financiar la burbuja inmobiliaria. Yo voy a invertir en un piso, mi objetivo no es alquilarlo en Airbnb para obtener más beneficios, mi objetivo es invertir en este piso, en esta vivienda, que tengo expectativas de que se va a revalorizar durante los próximos X años, y encima, en vez de meterla en el mercado del alquiler para obtener X renta, la introduzco en Airbnb. También la posibilidad de tener, de que les dé una utilidad mayor a los caseros, es decir, ahora mismo tienen dos mercados sobre los que operar. El mercado inmobiliario no funciona, por mucho que nos lo digan, a través de mecanismos de oferta y demanda, para empezar porque la oferta es artificial. En el Estado español hay 3,4 millones de viviendas vacías, un tercio de toda la vivienda vacía de Europa está en el Estado español. España es de los países del mundo con más vivienda construida por habitante, y la oferta que estamos viendo ahora también es artificial porque la oferta no está siendo de personas residentes de este país que estén comprando viviendas, sino está siendo por inversiones internacionales, como os ha dicho antes, de otros países. De hecho, este fenómeno no afecta solo al Estado español, sino que está siendo global, y hay países, Australia, Nueva Zelanda, que están empezando a poner límites a que inversores internacionales puedan invertir en el inmobiliario de su país, porque obviamente eso lo que hace es tensionar cada vez más ese antagonismo entre la función social y la función especulativa de la vivienda. Luego también se observa que para algunos caseros es, pues está, prefieren, en el centro de Madrid se está, digamos, cerrando el rent gap, es decir, ya dependiendo del tipo de vivienda que tengas, te es igual de rentable ponerlo en Airbnb que en el mercado residencial por la burbuja y la subida de precios de los últimos años, pero aún así hay caseros que prefieren mantenerla en Airbnb. ¿Por qué? Porque dicen que tienen más margen de maniobra y más capacidad de no tener que meter a alguien y que se quede 3 años. Entonces, siempre esas posibilidades de operar en dos mercados, que en el fondo lo que sigue haciendo también es ampliar la asimetría de poder entre las personas que viven de alquiler y los propietarios de la vivienda. La frase de, oye, te voy a subir un 30%, pero ¿cómo me vas a subir un 30%? Ya no es solo mira cómo está el mercado, es que si no quieres, lo meto en Airbnb. ¿Vale? Entonces, esta es una frase que se empieza a escuchar cada vez más, ¿no? Entonces, es una herramienta para los propios propietarios de vivienda para ejercer presión sobre un inquilinato completamente desprotegido, a la vez que también inciden en las propias expectativas de los inversores del mercado inmobiliario. Yo puedo invertir en una vivienda que la voy a meter en el mercado residencial, pero la expectativa siempre va a ser mayor si sé que existe un mercado de Airbnb donde sé que en un momento dado puedo coger esa vivienda e introducirla en Airbnb, o si de repente empiezan a caer los precios de los alquileres y puedo introducir esa vivienda en Airbnb, ¿vale? Además, Airbnb también es una forma de distribuir estos rent gaps hacia otras zonas de la ciudad. Lo que va a pasar ahora en Madrid, se está cerrando el rent gap en el centro, encima se va a regular, por lo tanto, en Madrid, que es una ciudad donde más del 50% de las ofertas están en este distrito, inmediatamente lo que va a pasar, si empiezan a sancionar de verdad, como han dicho, como sancionan en Barcelona, esa oferta se va a empezar a generar en otros barrios, que de hecho son otros barrios donde la rentabilidad para generar ese proceso especulativo es mayor que en centro. Solo necesitas que los turistas estén dispuestos a desplazarse a otros barrios, que es algo que discutí antes aquí con un compañero, porque yo sí que veo que para un turista internacional, venir a Madrid y quedarse en un barrio periférico a 10 euros del centro en metro o con unas buenas líneas de transporte, a una persona que viene de Nueva York, de San Francisco o de Berlín, no es distancia, la propia periferia es centro. Entonces, esto es ver cómo ahora mismo en ciudades como Madrid o Barcelona, yo conozco más el caso de Madrid, se están dando tres procesos que son distintos entre sí, que es el proceso de burbuja inmobiliaria, de turistización y de gentrificación, que los tres son tres procesos que se retroalimentan y se dinamizan, y que todas tienen una causa y que el efecto es el mismo, es decir, que cada vez vamos a tener más dificultades para subsistir y vivir en las ciudades, y en cambio las rentas inmobiliarias cada vez van a ser mayores, impulsados por estos tres procesos. ¿Qué? ¿5 minutos me queda? Sí. Vale.
Pues nada, para acabar, como contaba Gemma, es decir, no se trata solo del fenómeno Airbnb, es decir, forma parte de algo mucho mayor. Entonces, aquí lo hemos visto, ¿no? El colapso del sistema inmobiliario en 2008, introducen la figura de las SOCIMIS, es decir, por un lado, las políticas estatales van dirigidas a rescatar a la banca y al sector financiero inmobiliario a partir de 2008, pero a la vez intentan volver a reactivar otra burbuja inmobiliaria e introducen esta figura que es la de las SOCIMIS, que va a estar centrada en la especulación a través de los mercados de alquiler. ¿Qué pasa entre 2009 y 2012? Que no se genera ni una sola SOCIMI en este país porque no hay ningún fondo internacional que quiera invertir en vivienda en este país. Llega el gobierno de Rajoy, transforma la ley, como os ha contado antes, las SOCIMIS dejan de pagar impuestos, ya no tienen que tener 7 años los edificios en propiedad como les exigía la ley, solo lo van a tener que tener 3 años. Entonces, les han generado un marco para especular idóneo. ¿Qué pasa? Que choca con la ley de arrendamientos urbanos. De manera inmediata, entre 2008 y 2013, en el Estado español, los alquileres no habían hecho nada más que bajar año tras año. Cada vez el mercado del alquiler era mayor, pero llega el gobierno de Rajoy, cambia la ley de arrendamientos urbanos, en una modificación que lo que hace es acoplar esta ley de arrendamientos urbanos a las necesidades de las SOCIMIS. El mensaje que se manda a los mercados internacionales es: hemos generado un mercado perfecto para especular, ahora solo necesitamos que se empiecen a dar las primeras inversiones para generar expectativas sobre el inmobiliario español. Necesitamos que sean los principales fondos buitres los que empiecen a invertir en este país. Entran estas leyes en vigor. Un mes más tarde, el Ayuntamiento de Madrid de Ana Botella vende 2.000 viviendas públicas a el fondo buitre más grande del mundo, que es Blackstone. 2 semanas más tarde, la Comunidad de Madrid, todo el mismo partido, con mayoría absoluta en las 3 administraciones, vende 2.500 viviendas de titularidad pública a Azora y a Goldman Sachs, también uno de los fondos buitres más importantes del mundo. Saltan las alarmas en los mercados internacionales, de repente se empiezan a multiplicar las inversiones especulativas hacia el inmobiliario español. 2007-2018 se bate récord de inversión internacional en el inmobiliario español. 2017 se produce la mayor operación inmobiliaria privada en la historia de España. 2018 se llega a un nuevo récord de Golden Visa, que es lo que dan a los inversores internacionales que nunca hayan pisado España, pero cuando invierten más de 500.000 euros en el inmobiliario ya les dan el permiso de residencia. 2018 se ha batido récords. A partir de esas reformas políticas y esta venta de vivienda pública empiezan a subir los precios, liderados por Madrid y Barcelona y zonas turísticas como Baleares, y que empiezan a arrastrar al conjunto del país. Entonces, ya para acabar, no se trata solo de Airbnb, es Airbnb dentro de todo este antagonismo que se da entre qué son las viviendas, un hogar en el que vivir, una cosa con la que especular, una cosa que incluso las personas más precarias ahora, para poder pagar nuestro alquiler, tenemos que recurrir a este tipo de medios para poder llegar, para poder pagar los nuevos alquileres. Entonces, ahí está la complejidad y el debate ya va más allá de Airbnb, es qué función tienen que cumplir las viviendas en nuestras sociedades. Pues ya está, eso es. Gracias. Muchas gracias. Muy bien, pues ahora queda una media horita larga, podemos extendernos un poco más para ampliar un poco el debate y abrirlo a preguntas del público, comentarios. No sé si alguien quiere empezar y romper un poco el hielo, y así también las invitadas aprovecharán para igual terminar de explicar cosas que han quedado abiertas, etcétera. Ahí vamos. Yo ya me quedaré aquí abajo. Hola, bueno, primer gràcies, perquè crec que aquests espais són super necessaris. Volia comentar un parell de coses. La vinculació que té, per exemple, bueno, que té en el cas de Barcelona, concretament al barri del Raval, tot el procés que s'està donant amb el procés també dels narcopisos. Sense voler-me allargar, però explicaré, jo per exemple sóc una víctima d'Hèlix, que tu has fet esment abans, i al carrer Notariat han comprat un edifici i els primers veïns que van expulsar al cap d'una setmana van ocupar el pis una parella d'heroïnòmans amb un gos. Era obvi que eren, diríem, usuaris de narcopisos. Nosaltres vam anar a parlar amb ells. Ens van dir que si un col·lega m'ha dit que si pagava una pasta podia entrar en ese piso, i li vam dir, vale, pues busca tu col·lega, perquè això és un edifici afectat i volem saber la vinculació, no?, amb les màfies de narcopisos, com instrumentalitzen, no?, els heroïnòmans.
diguem-ne que vam amenaçar a Hèlix que si no avisaven els Mossos, doncs nosaltres els denunciaríem per mobbing, van avisar els Mossos, van marxar, i llavors ara s'han instal·lat el que ells diuen, el que Hèlix diu, els vigilants del pis, i s'han instal·lat en tres dels pisos que han quedat buits. La majoria d'ells són gent immigrant que no se sap molt bé què passa amb ells ni què fan, els evidentment consumeixen calefacció a tutipleni, ni ho paga Hèlix, no sabem per què. Llavors, bueno, volia una cosa, dues coses, una, veure si vosaltres heu investigat aquesta relació que nosaltres pensem que és evident entre també el fenomen dels narcopisos i com això també està canviant, no?, la fisonomia del barri, i com no és només expulsar els veïns d'un edifici sinó també expulsar segurament a veïns que ja no volen viure més al Raval. I l'altra és aquestes pràctiques, no?, de posar gent que ja no sembla que no siguin ocupes que et puguin fer por, no?, com ha passat en molts edificis, sinó gent que teòricament està vigilant l'edifici perquè no entrin ocupes, que això és el que Hèlix explica. Si sabeu d'aquests casos i si ho heu investigat, o, bueno, per donar-ho a conèixer i també pues, per saber què en penseu. Recollim una pregunta més i responeu, si et sembla. Bueno, jo no era una pregunta, era per això, si volen contestar la pregunta, igual millor, no sé. És molt diferent el tema. És sobre l'efecte d'Airbnb, que nosaltres des de Barceloneta hem vist que ha sigut directe al mercat de lloguer. A la Barceloneta, doncs, el 2014 que vam fer una mapada dels pisos turístics que havien il·legals perquè amb legals només hi havia 69 llicències, i vam apaixar i hi havia 1.200 en un barri que el 66% és de lloguer. Els veïns, llavors ha afectat directament al lloguer. El 2018 ja han passat a ser el que vam apaixar en 600 més o menys il·legals, o sigui que tot i que no hi ha llicències i que està bloquejat totes les llicències, la gent segueix utilitzant la vivenda, que té que ser vivenda, i no que té, i nosaltres, segons la nostra plataforma i la Comissió d'Habitatge, la vivenda té que ser per viure i no té que ser amb ús comercial, perquè passa el que està passant. Canvia tot el barri, tot l'eix comercial, que s'enfoca a un turisme i no s'enfoca als veïns. I després també nosaltres com a plataforma i veïns de tota Barcelona vam aconseguir amb l'Ajuntament fer el PAUAT, per això ara està prohibit i en Ciutat Vella sobretot ja no es poden fer més pisos turístics. I no sé què tu vols dir, algú més? A la Comissió d'Habitatge el que sí que estem veient, com el barri és un 66% de lloguer, estan fent moving i molta gent que és el que deia ella, la Eva, que hi ha molta gent gran que els enganyen perquè tenen la renta antiga i aún així els enganyen i els fan firmar nous contractes i l'expulsen de la seva vivenda. O sigui, jo crec que sí, que Airbnb ha sigut un dels càncers per al nostre barri. Gràcies. Si voleu intervenir des de la taula, després seguim amb més preguntes i així la gent es va animant. Doncs no, respecte al tema d'Hèlix que comentaves, bueno, dic que precisament el bloc Llavors, que també hi ha una combinació de gent expulsada amb algunes rendes antigues, amb gent que ha ocupat alguns pisos, però en sintonia amb els veïns. Sí que em comentava justament un inquilí de renda antiga que havien col·locat en els pisos que havien quedat buits, la pròpia empresa Hèlix havia col·locat inquilins, que era una situació una mica estranya perquè eren inquilins, ell deia que semblaven russos o no sabia ben bé d'on, i que creia que estaven col·locats de forma, si no irregular, legal, o que semblava que els estiguessin fent com contractes temporals, no sé amb quines fórmules, per evitar precisament doncs,
que s'ocupin aquests pisos i si allotgi gent que ha estat expulsada d'altres edificis, no? O sigui que sí que realment s'estan utilitzant tot tipus de metodologies, i en línia del que dèieu també, precisament jo crec que Ciutat Vella reuneix unes característiques amb una població, amb gent gran, viu gent molt gran, de, no? amb una edat molt avançada, gent molt vulnerable, i tot això són públics objectius fàcils d'estafar, no? De pressionar, d'expulsar, i precisament s'han detectat molts casos, no? d'assetjament i d'estafes directament, d'enganys, de fer firmar, no? I jo crec que també van, o sigui, veuen també les possibilitats que els dona això a nivell de maniobra i d'expulsió, no? Que també és important. I clar, jo respecte al tema dels narcopisos no ho he treballat, però sí que realment parlant amb, no, amb gent del Raval específicament, sí que ho vinculen, no, a una que forma part d'aquesta operació d'expulsió, no, de gentrificació i de desplaçament de població per posar tota una població nova en aquest barri, no? I que si més no, aquest element sigui com sigui, com s'hi relacionin, que això jo ho desconec, sí que té un efecte que els pot beneficiar, no? En els seus plans d'inversió i de generació de plusvàlues, no? A mig termini. Vull dir que, però no ho he treballat. Sí, la qüestió sense ànim d'entrar en teories conspiratives, no? Però hi ha dos temes amb els narcopisos. Per una banda, tot el procés que es va fer a Cantunis, que d'aquelles lluvies vienen estos lodos, i la mala praxis que es va fer aleshores es porta en part en això. I per una altra banda, que no és el primer cas en el qual la degradació es promou, una degradació del barri, perquè justifica, legitima tota aquesta substitució de població. Vull dir que ho hem vist en altres operacions, en altres moments en què s'ha estat donant això, no? I bueno, una mica abundant amb el tema de la Barceloneta, doncs jo crec que una de les coses que no he trobat dades, però que podríem monitorar és també com hem posat molt a l'èmfasi amb la població més vulnerable del barri, amb la de menys recursos o amb la més gran que estava sent expulsada, però tota la turistificació i tot el tema de com això ha generat molts problemes a l'espai públic i molts problemes de convivència, com s'ha vist aquest estiu, amb tot el tema de les diverses bronques i tal, fa també que hi hagi una població de classe mitjana que està deixant el barri i deixa el pis per un lloguer permanent, no? Ho posen al mercat de lloguer, però desapareixen, i en desaparèixer ells també ressenteix tota la xarxa de comerç del barri, no? Perquè d'alguna manera hi ha gent que fa vida en el barri, a part de tot el teixit social del barri, no? I això és important. Hi ha gent que veu com el seu barri està canviant, el panorama, no? El seu paisatge quotidià canvia, i això també et genera una angoixa. Vull dir, anar veient que allà on hi havia recentment, aquesta setmana, tancat l'última llibreria del barri, que esperem que es pugui rescatar a través del pla comunitari, etc, etc. Ara ens anuncien que una cadena com Lidl posa un d'aixòncis al costat del mercat, el qual representa per la gent del mercat una angoixa tremenda i per tot el comerç del voltant, i per tant aquests canvis continus i el fet de no poder dormir a l'estiu, de trobar-te els carrers saturats, l'espai públic ocupat per terrasses, això atreu la delinqüència, perquè en definitiva no deixa de ser un altre mercat, no per via legal, però és un mercat que va allà on hi ha on veuen oportunitat de negoci, no? I per tant tots aquests elements també van expulsant altres sectors de poder adquisitiu més alt, no?
Igual para añadir solo a lo de los narcopisos, por ejemplo, en la Comunidad de Madrid el 75% de los pisos que están ocupados son narcopisos, ¿no? Entonces como que se ve eso con datos de la policía y sacó un reportaje El País hace unos meses, entonces como que evidencia es una vez más como esa actitud de la Comunidad de Madrid como directamente un instrumento al servicio de la especulación financiera inmobiliaria, siendo Madrid todavía una comunidad donde no tiene ley autonómica de vivienda. Todo lo que aquí se hace, lo del 30% que se ha aprobado, etcétera, allí no se puede llevar a cabo porque Madrid a día de hoy, aunque la comunidad autónoma sea la institución que tiene que regular en materia de vivienda, no tiene ley autonómica de vivienda, ¿no? Aunque la PA lo haya presentado respaldada por casi 80.000 firmas, etcétera, etcétera, ha sido todo votar en contra y ahora se ve que la Comunidad de Madrid no solo mantiene vivienda vacía, cuando aquí se están parando todo tipo de fórmulas para conseguir más vivienda pública, mantiene vivienda pública vacía. Hace poco el Movimiento de Vivienda señaló 4 edificios solo en el barrio de Lavapiés vacíos, reformados hace más de 10 años, que cada uno costaban en torno a casi 200.000 euros al año por mantenerlos vacíos, por la seguridad privada, etcétera, etcétera, que no los asigna. Y, en cambio, los pisos que tiene ocupados, un 75% son de narcopisos, ¿no? Donde probablemente no hay ninguna intención de expulsar a nadie de esos pisos, porque lo que se busca es deteriorar el parque de inmobiliario público para poder seguir con ese favorecer el mercado privado, ¿no? Bueno, jo he dit que no entraria en teories de la conspiració. Però no m'ho costava. Però ja entra, sí, entra. Vale. No, estava pensant ara en tot el paper que ara comencem a parlar-ne, del paper que va jugar l'entrada de l'heroïna amb els sectors progressistes, amb els sectors, diríem, més de moviment social, no? Tant a Galícia, per exemple, com al País Basc, com la Barceloneta va patir als anys 80, va morir pràcticament tota una generació de joves per l'heroïna, no? I tot el tema és el tema de la transició, no? Quanta gent d'esquerres, quanta gent va morir en aquell moment, i quin paper va jugar això i fins a quin punt es va tolerar i fins i tot es va promoure aquest element, no? Gràcies per les respostes. No sé si algú més té ganes d'afegir-se al debat. Jo potser abans... És tema narcopisos mòbil? Val, bueno, doncs afegeixo una mini intervenció en aquest sentit, però ja s'ha dit tot quasi, però sí que en relació al tema de la relació que diguéssim entre narcopisos o que diguéssim persones enganxades a drogadictes que ocupen pisos i la seva relació amb l'especulació immobiliària és claríssim, no? I crec que hi ha algun article interessant de la revista Massala, que és una revista comunitària del centre de la ciutat de Barcelona, de Ciutat Vella, no sé exactament. Ciutat Vella, no? Que parla sobre això, però bueno, jo ara parlant, que diguéssim, com a sindicat, estem intentant, no?, promoure una mica el fet de posar denúncies administratives contra el mòbing immobiliari, i efectivament molts dels casos va acompanyat del matón de turno que diguéssim que et posa el propietari per acollonir sobretot a la gent gran, a la gent de renta antiga, i també la deixadesa provocada, no? Expressament de deixar les portes en mal estat perquè s'hi pugui ficar qualsevol tipus de persona, i que diguéssim des dels anys 70, 80 o bueno, 90, no sé si m'estic anant gaire lluny, això ho sabrà millor segurament el Javi, també pels seus estudis, no? Però vull dir, les teories de la gentrificació expliquen com el procés de generació de rent gap, és a dir, aquest diferencial de renta passa per la desinversió i deixar de la mà de Déu, que diguéssim, no? I superdegradat un barri per després entrar amb tota l'artilleria, que diguéssim, i revendre'l a un preu molt alt. O sigui que, bueno, per mi està totalment relacionat, sí, totalment. El company? Sí, no, Tete, espera, que és que com ho estem gravant... No, ho estem gravant per vídeo, així també se sentirà. Un
Una altra cosa que també ens trobem a la Comissió d'Habitatge de la Barceloneta és de pisos que han sigut del patronat o encara continuen sent del patronat i els prohombres de la Barceloneta, perquè a la Barceloneta no només hi ha els inversors internacionals, tenim 4 o 5 famílies d'aquestes que s'han dedicat a comprar mig barri i que el que fan ha sigut comprar sota mà pisos del patronat o pisos de protecció oficial i s'han posat a lloguer de mercat o bé per població flotant o bé també hem trobat pisos per Airbnb, no? I això ja riza el rizo. O sigui, ja agafar pisos que encara són d'habitatge públic i posar-los per treure-li una inversió, o sigui, una amortització d'això, per Airbnb. Una coseta del Raval, perquè jo sóc originària del Raval, vale? I me'n recordaré sempre que fa uns quants anys una persona que era d'un lobby d'arquitectura i tal ens va dir, aquí hi ha un projecte molt gros en el Raval, i a que sí? I era de fer una sèrie d'hotels de 5 estrelles, que una està a la Rambla de Raval, que jo ja no existia, ja hi havia edificis, amigues meves van ser ja gentrifugades, i clar, el problema és la gent que està vivint aquí. I és el que estan fent, o sigui, estan gentrifugant a la gent per posar, perquè està al costat de la Rambla, o sigui... Sí, en plan urbanístic, o sigui, va ser bestial, perquè quan ens van enterar vam flipar, dic, hòstia, sí, i era treure edificis sencers de veïns per fer apartaments de luxe i això, i amb la Rambla del Raval et dones compte tot el que han estat fent allà. Per allà, us animeu? Sí? Ai, espera, a veure per on passo, per allà. Hola, primer agrair-vos les vostres intervencions. Bé, em queda bastant clar una mica la situació actual del tema de l'habitatge i és molt preocupant, no? Des de fa molt temps. Llavors jo us volia preguntar quins són les accions, lluites, no, que estan donant resultats davant de la situació que esteu plantejant, no? Perquè a mi m'agradaria, no sé, que poguéssim debatre també sobre això, no? De dir quins són les maneres, les fórmules, les qüestions com perquè veritablement es pugui, no sé, fer alguna cosa més o... En fi, no sé, estaria bé poder parlar de propostes i lluites. Recollim una més? És a la línia de la pregunta de la companya, centrant-me més en el paper de les administracions. És a dir, heu comentat una mica el cas de Barcelona i el cas de Madrid, que segurament són els que coneixeu millor. Quines diferències hi ha en com s'ha legislat en l'àmbit municipal en matèria de vivenda, de lloguers, de pisos turístics en una ciutat i a l'altra, i què està funcionant o no, o quines problemàtiques estan sorgint a les dues ciutats? Endavant. Solo un apunt, muy corto. No, bueno, respecte al tema aquest, que un dels nínxols de mercat, on també s'han posat el focus diversos fons d'inversió i bancs inversors, és en l'habitatge protegit, que tu ja has comentat casos, aquí en Catalunya també hi ha casos de compra de vivienda protegida per part de fons, com Azora també, Blackstone, i ara han hagut uns casos molt recents en Rubí, Santa Perpètua de la Mogoda i Sant Joan d'Espí, que és Pixon Investments, que és una empresa vinculada a Goldman Sachs, que ha comprat aquests blocs i vol incrementar, són promocions d'habitatge protegit privats, en el que a partir de, em sembla que són dels 10 anys, sí que es pot incrementar aquest preu, i intenten moure's en els marges que els dona la llei, però clar, representen increments del 50%, del 70% del lloguer, no? Vull dir que estan intervenint i veuen això com un nínxol de mercat i se'ls ha permès entrar, diguéssim, no? Que l'administració pública també té una responsabilitat. I després, respecte al tema de què podem fer a les administracions públiques. Clar, jo no soc com a periodista i en funció d'una mica el que he anat parlant amb gent que ha format part de l'administració també,
Clar, jo el que veig és que el que s'està intentant des de l'administració pública és posar un fre d'emergència o semi posar un fre d'emergència, i crec que és insuficient, perquè el context en el que vivim, el que requereix és una mica un rebobinar cap enrere, vull dir que el fre d'emergència no és suficient. I aleshores, clar, aquí hi ha un conflicte etern, no?, amb la protecció de la propietat privada, i que s'avantposa el dret a la propietat privada per sobre els altres drets, com l'accés a un habitatge digne. I llavors, aquest matí ho comentàvem, però és que per mi, fins que no es posi un topall al preu del lloguer, fins que no es limiti la concentració de propietats, i fins que no s'incrementi, òbviament, el parc públic de l'habitatge, que té un efecte de controlar els preus, però clar, com n'hi ha tan poc i anem tan endarrerits, és un procés a mig llarg termini. O sigui, jo crec que si no es treballa en aquestes tres direccions, és que és impossible controlar tot aquest capital i aquestes possibilitats de plusvàlues i de generació de plusvàlues en detriment de la vida de les persones, el que dèiem, no? La confrontació, el conflicte que hi ha actualment entre capital i vida, no? Diguéssim, o sigui, això només s'aconsegueix controlar a través de mesures molt valentes políticament, que crec que no estem en aquesta tessitura tampoc. Bueno, preguntabas como las diferencias de regulación entre Madrid y Barcelona, ¿no? Pues básicamente es que Madrid no tiene regulación, o sea, porque una vez más es competencia autonómica y la Comunidad de Madrid no la ha regulado. Propuso un decreto que era, o sea, que básicamente era que las viviendas tengan que tener extintor y que tengan que tener calefacción y agua caliente, era como regulaba el servicio, no la actividad, o sea, que era horrible y ni siquiera ha salido adelante. Entonces, lo que ha hecho el ayuntamiento es intentar regularlo desde, ya que no tiene las competencias, desde urbanismo. Entonces, al tener que hacerlo desde urbanismo y a nivel municipal, no tiene tantas posibilidades de hacer una elaboración tan idónea como sí que podría hacer si tuviera las competencias de la comunidad. Y aún así, lo que han hecho ha sido restringirlo en las zonas del centro de la ciudad, pero permitirlo en las zonas de las afueras, en casi todo Madrid. Es decir, lo están restringiendo en el centro solo, porque sí que es cierto que a día de hoy la gran parte de la oferta está en el centro de la ciudad, pero que obviamente cuando eso lo prohíbas, porque ellos han anunciado que van a prohibir el 95%, va a ser tan fácil, se va a extender, porque de repente la rentabilidad, porque tú prohíbas en un lado de la ciudad y no en otros, no va a hacer que todas las personas que vienen a Madrid y se alojan en Airbnb se dejen de alojar porque se tengan que ir tres paradas de metro más hacia el sur. Y de hecho, como que en palabras de la propia alcaldesa, cuando se de alguna manera presentaron esto, dijo, bueno, va a generar procesos en la periferia muy interesantes. Es en plan, no, o sea, la gentrificación y la turistización no genera procesos, no desarrollan barrios. Si quieres desarrollar barrios, tienes que desarrollarlo a través de otros mecanismos, pero es como un poquito de gentrificación y un poquito de turistización puede venir bien a las zonas más pobres de Madrid, ¿no? Y el principal problema de Barcelona, o sea, Barcelona es de las ciudades como San Francisco que han planteado la guerra Airbnb, eso hay que reconocerlo, se han enfrentado a Airbnb como nadie. Airbnb es consciente de ellos, cuando aquí se le puso la primera sanción de 600.000 euros a la plataforma, en ese momento estaban negociando en Nueva York y Airbnb, había un recurso que Airbnb había puesto contra el Ayuntamiento de Nueva York, y a la semana siguiente Airbnb quitó el recurso a cambio de que el Ayuntamiento no pudiera sancionar a la plataforma y solo pudiera sancionar a los anfitriones. O sea que de hecho influyó en las negociaciones de ciudades como Nueva York. Pero lo que pasa en Barcelona es que hay 10.000 licencias, casi 10.000, que es que funcionan, son pisos turísticos profesionales que se alquilan todos los años del día. Entonces, precisamente, si algo permites de que haya gente con una habitación extra o alquilando su cuarto cuando no está, o de vez en cuando, etcétera, es para que no se generen esos procesos de urbanización del mercado residencial. Entonces, claro, aquí 10.000 licencias que tenían que ser no pisos para turistas, sino tenían que estar en el mercado del alquiler, sobre todo en un contexto donde han subido más de un 50% los precios en Barcelona en los últimos años. Entonces, ¿qué ha pasado con el ayuntamiento? No es tarea fácil, pero que no se ha atrevido, no ha querido ni abrir el debate sobre eso, ni siquiera tocarlo, ¿no? Y eso es un problema, porque hay 10.000 pisos ahora mismo en Barcelona que se alquilan para turistas y tenían que estar en el mercado del alquiler. Sí, només per completar, jo crec que què podem fer nosaltres, no? És a dir, entenc que el que ja fem i intentar ampliar-ho, és a dir, plantar cara, resistir i anar seguint, apretant, perquè efectivament jo crec que la política que ha fet l'Ajuntament de Barcelona no ha estat prou activa i prou valenta, no?
però també és veritat que el teixit veïnal en aquest moment tampoc està, els moviments veïnals tampoc estan en el seu millor moment i tampoc han donat la batalla per al tema del dret a l'habitatge, i aleshores si nosaltres no apretem el carro no tira, no? I això sempre hem vist aquest problema i aquest desequilibri. I una cosa que a mi em crida molt l'atenció amb el tema d'Airbnb és que he vist que fan moltes campanyes de legitimació, a part d'aquesta, a nivell de fons, de donar excedents en determinats barris. Vaig veure un barri de Palermo on havien donat diversos projectes, havien projectes que la gent votava de forma participativa a quin projecte es dedicava, és a dir, estan utilitzant mecanismes que nosaltres fem servir i per legitimar-se o la revitalització d'un poble italià que està buit i que aleshores el volen revitalitzar per aquesta via, no? És a dir, són sensibles també al tema de la propaganda, perquè també tenen aquestes xarxes de propietaris. Jo crec que deslegitimar-los, el fet del treball que estàs fent amb la tesi, per exemple, el tema de desemmascarar això i treure-li legitimitat, crec que és una tasca molt important que es pot fer també, no? En realidad yo creo que Airbnb ya está muy deslegitimado en general, ¿no? Como que justo esa parte, ¿no? Pero sí, todo el mundo lo utiliza. Ya, ya, sí, ya. Exacto. Que levante cosas. La mano. Sí. Sumant-me a les respostes a la pregunta dels companys de què s'hi pot fer, a mi em preocupa, i així ho he expressat també aquest matí, la dificultat que tenen les administracions públiques de posar barreres a segons quins comportaments, bueno, els que han descrit directament, no? De fons d'inversió o de plataformes parasitàries com Airbnb, que el que fan és generar negoci de la precarietat de la gent, no? Com l'administració té dificultats en realment perseguir i frenar segons quins processos, com passa amb el mòbing, com passa amb les llicències, o sigui, és a dir, amb els pisos sense llicència, etcètera, etcètera, no? Això és una preocupació que expreso, però estic totalment d'acord amb la companya Eva, no? Que deia bueno, que si la ciutadania no es mou, que diguéssim, aquí no s'hi pot fer res, ens estem movent, potser és veritat que no, amb la teva memòria segurament hi ha hagut moments més, de més mobilització, però per mi la resposta és que segueixin creixent les organitzacions en defensa del dret a l'habitatge, com són els grups de barri, els sindicats de llogaters, que estan creixent i estan sortint a tot l'estat, com són, bueno, les PAS, que segueixen existint i fent una funció fonamental, és a dir, el sindicalisme que diguéssim entorn la qüestió de l'habitatge, que és la qüestió, és el pal de paller de la reproducció a la ciutat, és a dir, no es pot viure dignament en un entorn urbà si no està garantit el dret a l'habitatge, no? Bueno, si abans, sí que diguéssim el segle passat i fins fa relativament poc, el conflicte essencial, no?, per garantir la vida de les persones i la dignitat era el conflicte capital-treball, cada cop diem més, bueno, doncs potser ara el conflicte és capital-vida, quan diem vida vol dir una vida digna en un entorn urbà que és on viu la gent, que diguéssim. La gent viu en entorns urbans susceptibles a ser víctimes d'especulació i no vol dir al centre de la ciutat de Barcelona només, perquè Santa Perpètua, Rubí, en fi, no? No són nuclis centres urbans turístics. Sí que és veritat, no?, que el turisme juga un paper fonamental en generar incentius i augmentar, bueno, generar pics d'especulació immobiliària. Per tant, cal atacar aquestes dues coses, no? Vull dir, també, evidentment, com és lògic, no?, les organitzacions barrials també estan articulades en contra de la qüestió del turisme, també és essencial que això segueixi existint. És a dir, per mi això és fonamental, i seguir explicant-ho, no?, seguir fent pedagogia, insistint en que tothom hauria de tenir una organització, és a dir, estar afiliada. L'altre dia feien una entrevista en un afiliat del sindicat que deia que no entenia com érem només 50 persones per en desnonaments, hauríem d'haver-hi 10.000 persones a cada desnonament, no? Com dient, com pot ser, és un problemón, com pot ser que el sindicat de Barcelona només tingui 1.700 afiliats? Hauria de tenir-ne, doncs, 40.000, que són el nombre de, no? Bueno, ara ja no sé ni quants llogaters hi ha a Barcelona, però en fi, que, bueno, generar moviment i organitzacions fortes capaces de fer que l'Estat i el que sigui, no?, que diguéssim, la institució que sigui, sí que posi fre a aquests processos. Jo crec, jo ho veig així, però ja veurem què passa.
ara ja anem, hauríem d'anar fent les últimes preguntes i intervencions, així que per allà una, bueno, després passo les següents. Vaig cap allà. Sí, jo només m'he quedat amb el dubte. Si el Javier em pots explicar l'última estadística que has mostrat, que no l'acabava d'entendre, i després, bueno, com una reflexió per donar una perspectiva una mica més positiva, que està clar que sempre s'ha de seguir lluitant i seguir fent feina, però penseu també que aquí a Barcelona hi ha un moviment social bastant actiu, hi ha llocs que no hi ha aquest moviment. Jo, per exemple, soc de Menorca i allà la gent està molt adormida. I, per exemple, ara tenim que ha sortit com a bolets els hotels urbans, surten hotels urbans per tot, i és vivenda que també es perd. També és un problema que en el futur serà greu, suposo. Bé, pensant en quines coses fer, no? I que dona la sensació que ja ho hem dit i està clar que mobilitzar-nos, resistència, etc, etc, que com hem vist dins de la problemàtica de l'habitatge, ve des del Porcioles a Maragallisme, Rambla del Raval, etc, etc, i no hi era el turisme, i no se'n feia o no es veia com el turisme, però ara que ens centrem en el turisme, sembla que el turisme, a més de ser el responsable 100%, i ja que estem veient que no, com si fos una activitat dels altres. Qui no ha sortit un cap de setmana de la ciutat de Barcelona a visitar algun altre lloc? Qui no fa de turista en algun moment de la seva vida? Qui reflexiona quan se'n va a Booking i busca un allotjament i demana que hi hagi un número de llicència a Venècia, a Oslo, a Amsterdam, a Toronto o a Quebec o a Montreal quan fa la seva reserva? Quan fem de turistes, quan fem de clients, quan fem de consumidors, també en tenim la nostra responsabilitat. Si no volem que ens facin això a casa nostra, no fem això quan sortim nosaltres fora. Perquè llavors, si tots ens neguéssim, si com a consumidors tenim una força enorme i si ens neguéssim a llogar i a pagar perquè surt molt més bé de preu un Airbnb il·legal, doncs no tindrien clientela i no la podrien posar en lloguer. Però ho fem. Comprem... No, bé, no, ja ho sé. Estic fent d'advocat del diable, no? Allò de dir, comprem low cost, Ryanair i companyies perquè surten molt bé de preu i perquè ens puguem marxar, que estem contaminant, a quin preu? I qui diu això, comprem Airbnb o comprem a Booking o fem un consum que probablement no sigui tan exigent com quan després demanem que això se'ns ho facin perquè és a casa nostra on ens afecta, no? Llavors, molt probablement... Sí? Ai, perdona, Jai. No, la qüestió, que la responsabilitat és del consum, no? La responsabilitat també perquè... Actualmente el turismo se ha convertido casi en un derecho. Todos queremos hacer turismo. Nos vamos de Barcelona porque no queremos convivir con ese turista y entonces resulta que luego hacemos un uso de Malasaña o de sí equivalente o de Venecia o de París porque tampoco tenemos una gran economía para poder hacer el tipo de turismo de lujo casi al final que nos obligarían si tuviésemos que mantener. Hubo épocas parecidas en el desarrollo del turismo cuando aparecieron los apartamentos turísticos, y ahora no veré que es muy tarde, pero la aparición de los apartamentos turísticos que ahora se convirtieron en apartahoteles fue una estrategia muy parecida. También inmobiliaria, de especulación, de generación de construcciones paralelas y se las acabaron quedando los hoteles. ¿Qué está pasando con apartamentos de uso turístico en la ciudad en bloques enteros? Se los están empezando a quedar compañías hoteleras. Los hoteles urbanos o de apartamentos turísticos urbanos. Bueno, la reflexión iría mucho más lejos y es... Sí, sí.
lo de la estadística esta es, son el porcentaje, si lo que había mostrado hasta el momento eran porcentajes todo el rato de anuncios, es decir, de pisos, ya sean pisos o habitaciones, esto es de noches de hospedaje, ¿vale? Porque claro, si tú coges a una persona, dices una persona que lo has traído del mercado, pero lo alquila 365 días al año, no es lo mismo que una persona que lo hace en su casa, aunque sea la misma vivienda, el piso arriba, que lo hace 30 días al año. Y no lo puedes contabilizar igual, porque el volumen de la actividad, uno es 30 días y otro 365. Entonces, cuando repites esos mismos cálculos, pero con la variable noches de hospedaje, reservas que se alquilan a través de Airbnb, que eso es lo que te dice el volumen total de la actividad, pues estas son las cifras que salen, ¿no? Que son peores por eso mismo, porque la gente que lo hace en su vivienda lo hace menos días al año. Y ves que en el sitio, entonces el P2P son un porcentaje de pisos o habitaciones que están al menos la mitad del año y un día no se alquilan en Airbnb. Mientras que el comercial son todos habitaciones y pisos que durante un medio año y un día se alquilan como mínimo en Airbnb, ¿no? Entonces, esa es la estimación mínima. O sea, esto es poner que el modelo P2P son 183 días al año. Menos una parte de la normativa de Berlín ahora que reconoce eso, ninguna administración te va a permitir esta flexibilidad como modelo P2P. Madrid, en esta que han hecho, son 90 días. Toronto, San Francisco, 90 días. París, 120 días. Ámsterdam eran 60 días, lo acaban de bajar a 30. Es decir, está años luz. Es un modelo muy flexible, pero sabemos, pero es flexible y seguro, digamos, ¿no? Es decir, que puede ser esto o peor, pero mejor no va a ser, ¿vale? Entonces, como ves, que la ciudad donde más P2P es Copenhague y es menos de un 30%. Ciudades como Barcelona es un 6,55%, ¿no? Entonces, el resto son habitaciones y pisos que pasan más tiempo alquilados en Airbnb que como hogar, ¿no? O que se hace un uso de ellos. Hi ha alguna intervenció més? O aniríem ja, doncs, si us sembla, anem tancant. No sé si us heu quedat amb ganes de dir alguna coseta més o ho deixem aquí, com veieu. Bueno, poso aquí. Doncs bé, moltes gràcies a tothom per haver vingut. Ha sigut molt interessant. Gràcies als ponents per haver acceptat, a més els que heu fet doble jornada avui. I res, seguim amb el cicle la setmana que ve, així que us hi esperem. Molt bé, fins aviat.